En aquest sentit, hem desenvolupat un programa que es diu La Mirada Tàctil, l'objectiu del qual és adaptar les exposicions permanents. En aquesta acció és molt important apropar el que seria doncs, la percepció tàctil dels continguts del discurs del museu. I aquest, partint del tacte, perquè el tacte és el sentit més universal i, per tant, és molt més entenedor per qualsevol col·lectiu. En aquest sentit, doncs, el que hem fet també és desenvolupar els diferents canals de comunicació que són propis per aquests col·lectius. La mirada tàctil representa l'oportunitat per poder gaudir de l'art no només des d'un punt de vista conceptual, sinó sobretot des d'un punt de vista material, fent real una experiència viscuda que et permet conèixer de debò el que són aquells objectes que han format part de la vida de la gent del passat, des dels molins, a tots els instruments que s'han fet servir a l'època romana, a les èpoques íberes, i això és molt diferent llegir-ho, a sentir-ho, que viure-ho des d'una experiència tàctil que et permet veure la coherència entre el moment històric en el que es produïen les coses, el com les coses són percebudes, i al mateix temps gaudir d'un doble sentit de la paraula i del tacte. I en aquest sentit, doncs, el suport que hem obtingut de la Diputació de Barcelona ha estat decisiu, perquè a través del conegut projecte La Mirada Tàctil hem posat pràcticament tota l'exposició permanent accessible a les persones amb aquestes dificultats. Com ho hem fet? Doncs en la majoria de mòduls, com podeu veure, hi ha un discurs amb macrocaràcters, amb llenguatge braille. També hi ha la possibilitat d'observar, visualitzar uns vídeos doncs, per les persones sordes. I sobretot, el que hem fet és treure els objectes de les vitrines, els objectes originals, i posar-los a l'abast de tothom. I dic de tothom perquè a partir d'ara aquesta experiència sensorial no només la podran tenir les persones amb dificultats evidents, sinó també tothom. No? Tothom podrà tocar doncs, una peça de ceràmica, una destral, un nucli de sílex, objectes que tenen doncs, prop de 7.000 anys, no? I que fins ara, repeteixo, estaven doncs, a l'interior de les vitrines i eren inaccessibles. Un altre dels elements de comunicació que s'han elaborat a través d'aquest projecte doncs són unes guies, també amb braille, que estan en català, en castellà i en anglès. I com podeu veure, doncs, són unes guies molt, molt acurades, en les que a l'interior també hi ha la possibilitat d'accedir doncs, a determinades textures, a determinats volums, per poder-se fer una idea més clara del contingut de l'exposició. Quan ens vam plantejar fer un mòdul tàctil per aquest museu, una mica la idea principal va ser pensar en com podíem transmetre el que era el jaciment, el lloc, perquè l'esquerda, a banda dels valors arqueològics que té, també és un lloc absolutament estratègic, com poden ser molts dels jaciments arqueològics antics, precisament perquè ocupaven llocs que tenien una funció estratègica. Aleshores ens vam centrar en això, en fer una maqueta que expliqués la part de restes ibèriques amb una cronologia que va des del segle VI, més o menys abans de Crist, fins al segle I i després la part medieval. I per tant, doncs, aquí es pot veure la maqueta general de les estructures que tenim en el jaciment i després un detall del que seria la part de la muralla ibèrica i una altra amb el que és el conjunt de l'església romànica de Sant Pere i tot el que envoltaria la part de la Sagrera, podríem dir, de cases que envoltaven aquest edifici religiós, que és un edifici dedicat a Sant Pere. Com a també interessant d'aquest projecte va ser la col·laboració de l'agrupació pessebrista de Roda, que són una agrupació molt activa, que treballa des de fa ja més de 25 anys, que fa uns pessebres absolutament ben treballats i molt detallistes, i els hi vam demanar col·laboració a l'hora de fer aquesta maqueta.